La sepultura, de Joan Roís de Corella. En lletres d'or tendreu en lo sepulcre la mia mort per excel·lent triomfo. En clar veuran m'haveu llançat del segle, amb un estat ma vida morta. I jo, esculpit als vostres peus en marbre, agenollat mostraré gest tan simple que tots diran amb los ulls corrent aigua: cruel virtut que no la pogué vèncer, gest humil d'aquest, qui fon un fènix amb ver amor més amant que tot altre. Estareu vos de la bausta en figura treta del viu, imatge d'Helena, en lo quart dit tenint una esmaragda i en l'altra mà un ram d'agnus castos, sobre el qual planyarà una tortra i dirà el mot escrit sobre vers lliris. Si per algú virtut se degués perdre, sol per a vos jo la volguera rompre, però lo mal no es deu jamés concebre per esperar algun bé en puga néixer. Si no pugui restaurar-vos lo viure, sol per temor d'un estat ofendre, no us vull negar, com a parenguida d'oldre, a Déu pregant guardàs del fondo càrcere vostre esperit, que el meu era conforme. Mudarà el gest la mia forma en pedra, quan llegiran aquest mot en la tomba, pensant: per mi haveu après de plànyer, i no em doldrà la mia vida trista, que sol per vos la pugui bé desprendre. Heu escoltat de La sepultura, de Joan Roís de Corella.